Quan vulgueu. D'acord, doncs, si us sembla, comencem. Us dono jo la benvinguda i el bon dia. Moltes gràcies per participar en aquesta roda de premsa d'Esquerra Republicana de Catalunya, en aquest cas del territori lleidatà. Ja us avanço que hi participem jo mateixa, que començaré parlant, i per això m'anomeno primera, doncs Marta Vilalta, secretària general adjunta d'Esquerra Republicana i també diputada al Parlament de Catalunya. M'acompanya la Sara Bailac, que és senadora d'Esquerra Republicana, la Gemma Espigares, que és diputada al Parlament, el Carlos Gibert, que és president comarcal d'Esquerra Republicana a les Garrigues i també diputat de Promoció Econòmica a la Diputació de Lleida, el Josep Maria Tarragó, que és l'alcalde de Vinaixa. Doncs bé, ja comencem. Si us sembla, us farem l'explicació i després, òbviament, ens posem a la vostra disposició per qualsevol pregunta que tingueu. Com ja sabeu, i a nivell de reflexió general, el principal objectiu d'Esquerra Republicana és ajudar la gent i ser útils a la ciutadania. Justament per això defensem la República Catalana, perquè és la millor manera d'ajudar la ciutadania. Però també poder fer èmfasi i millorar aquelles qüestions del dia a dia, de la vida, de la quotidianitat, que serveixen per ajudar la gent. I en aquest sentit, doncs, també treballar des de Lleida i des de les comarques de la Plana de Lleida en clau territorial per poder projectar totes les potencialitats de Lleida i de totes les comarques de la Plana. I, sens dubte, en aquest ajudar la gent i en aquest potenciar a nivell territorial el territori i, per tant, les comarques de Lleida, doncs l'aposta per la mobilitat sostenible creiem que és un dels grans actius i que justament aquesta aposta per la mobilitat sostenible ens ha de permetre reconnectar el territori, donar oportunitats a totes les persones que hi viuen i garantir també alternatives reals al vehicle privat, que sens dubte això ha de ser un punt positiu també per la sostenibilitat i per el futur del propi territori. És per això que avui us presentem les iniciatives que des d'Esquerra Republicana volem impulsar per millorar la mobilitat a les Garrigues i de forma més global tot el que seria l'eix de connexió entre Lleida i Montblanc. I per què aquest eix Lleida-Montblanc i per què aquesta zona de les Garrigues? D'entrada, per les oportunitats i potencialitats que pot aportar la connexió d'una ciutat com Lleida i, per tant, òbviament, totes les seves comarques, però també amb aquest eix de connexió cap a Tarragona. Un eix, el de Lleida-Montblanc i fins a Tarragona, que té uns vincles molt forts, unes ciutats connectades amb tot el seu territori, tant a nivell comercial com a nivell residencial. Cal recordar també la importància que pot tenir aquí la connexió amb el port de Tarragona, unes relacions fins i tot universitàries i també vinculades en el món de l'educació. Per tant, és un eix que nosaltres considerem, des d'Esquerra Republicana considerem, que és estratègic i que pot servir per projectar el territori, que pot servir per justament aixecar les oportunitats i la igualtat d'oportunitats també de tota la gent que hi viu. Sabeu, a més, que des d'Esquerra Republicana fa anys que hem treballat aquesta qüestió, la de la mobilitat i especialment la de la mobilitat en aquesta zona, en aquest eix Lleida-Montblanc, passant, òbviament, per les Borges Blanques. I hem treballat, com us deia, des de fa anys per aconseguir la inversió necessària per unes infraestructures dignes, la Nacional 240 segura, l'alliberament de l'AP2, un tren en condicions. I ara mateix, a més, en aquest moment, més enllà de tot el treball històric, òbviament no sols, perquè no ho hem treballat sols des d'Esquerra Republicana, sinó conjuntament amb les plataformes que han sorgit, amb la pròpia ciutadania, amb diverses entitats, amb els representants dels municipis i de les per tornar a evidenciar aquesta força que tenim tant des de les institucions, tant des dels municipis, com òbviament i conjuntament amb les entitats, per afavorir una gran unitat d'acció al voltant dels consensos territorials, com és el cas d'impulsar les Rodalies de Lleida i com és el cas de poder donar unes alternatives a la Nacional 240. I en aquest sentit apostem, per tant, per potenciar la mobilitat entre l'eix Lleida-Montblanc, perquè, com dèiem, és estratègic pel territori i per això proposem aprofitar dues oportunitats per aconseguir-ho. Per una banda, hi ha una oportunitat que és l'alliberament de l'AP2 i, per tant, aprofitar aquest alliberament per fer les millores necessàries en els accessos
i en millorar la pròpia seguretat de la Nacional 240. I una altra oportunitat que hem de saber aprofitar per millorar aquest eix Lleida-Montblanc és el recent presentat Pla de Rodalies de Lleida i, per tant, poder incorporar la línia Lleida-Montblanc dins d'aquest pla de Rodalies. Aquesta és la principal proposta que fem. L'eix Lleida-Montblanc és estratègic, així ho creiem des d'Esquerra Republicana, és estratègic pel territori i per les oportunitats de futur del territori i tenim dues oportunitats per aprofitar-les, per fer que aquest eix sigui realment aquesta potència pel territori i la gent. Un és l'alliberament de la AP2 i aprofitar aquest alliberament per fer totes les millores necessàries i, per una altra banda, aprofitar el pla de Rodalies de Lleida per incloure-hi tota, encara amb més ambició, la línia Lleida-Montblanc. Aquesta, per tant, és la proposta que avui presentem des d'Esquerra Republicana, aprofitar aquestes dues oportunitats. M'hi paro un moment i passo després la paraula a la resta de companys perquè ells us desgranaran totes les propostes i tota l'acció coordinada que farem tant des dels municipis de les Garrigues i de les comarques de la vora, com des de, òbviament, Parlament de Catalunya, com des del Senat i també les institucions espanyoles per reclamar a l'estat espanyol, competent en moltes de les infraestructures, perquè hi faci les millores que ha de fer. Hi ha dues oportunitats. D'una banda, l'imminent alliberament de l'autopista AP2, i això ha de servir perquè l'Estat desenvolupi els nous accessos a aquesta via, a aquesta AP2, i també compleixi amb tots els compromisos adoptats. Sabem, a més, que l'alliberament de l'AP2 revertirà positivament en la seguretat de la Nacional 240, que això ha sigut una reivindicació històrica i caldrà, per tant, reforçar aquesta seguretat de la Nacional 240 amb la construcció de les rotondes en aquesta via que fa molt temps també que s'està reclamant. I, per tant, veiem tota aquesta oportunitat que l'hem de saber aprofitar perquè apostem per aquesta via, per aquest corredor, per aquesta connexió com un eix viari al servei de les persones i al servei de les Garrigues després de tants anys de peatges. Un cop s'alliberi, podrà ser veritablement aquesta via lliure i que descongestioni la Nacional 240. És per això que descartem l'opció del desdoblament de la Nacional 240 i justament ho fem per assegurar el millor aprofitament dels recursos públics. Sí, la segona oportunitat que creiem que cal aprofitar per potenciar aquest eix de Lleida-Montblanc i en aquest cas per a potenciar també la mobilitat a les Garrigues i entre les Garrigues és el recentment anunciat Pla de Rodalies de Lleida que ha anunciat la Generalitat de Catalunya i creiem també que aquest pla és una oportunitat per potenciar el transport públic sostenible en aquesta zona i, a més, poder donar resposta a les necessitats pròpies i de mobilitat de la gent, tant de les Garrigues com de les comarques del costat i, per tant, d'aquest eix Lleida-Montblanc. I per aquest motiu el que defensem és que cal que aquest pla de Rodalies faci un pas més i que es pugui ampliar i, per tant, pugui tenir en compte també tota la zona de Garrigues. Per fer tot això, per poder treballar per la mobilitat sostenible, que no vol dir res més que treballar per la ciutadania i per les oportunitats del territori, el que hem fet és una coordinació entre totes les institucions on en formem part, on hi participem des d'Esquerra Republicana. I per això avui tenim representació tant del Parlament de Catalunya com de les Corts de l'Estat a través del Senat, com dels alcaldes territorials i també representant a la Diputació, perquè des d'Esquerra Republicana treballem conjuntament amb aquesta coordinació administrativa i coordinació interinstitucional per fer possible aquest objectiu. Ajudar la gent, millorar la vida de la gent i fer-ho en aquest cas a través d'unes connexions, unes infraestructures sostenibles al servei de la ciutadania i no al servei només de les elits o de les grans empreses, sinó al servei de la gent i per potenciar el territori. Per tant, jo ara ho deixo aquí i passo la paraula als meus companys perquè us exposin amb concreció aquestes iniciatives que durem a terme tant des dels municipis de les Garrigues com des de les diverses institucions. Per tant, en primer lloc, li passaria la paraula a la companya senadora, a la Sara Bailac. Molt bé, moltes gràcies, Marta, i bon dia, bona tarda ja a tothom i moltes gràcies per la vostra participació. Començar dient que tant des del Congrés com des del Senat
l'acció d'Esquerra Republicana en clau lleidatana està molt focalitzada en les infraestructures, perquè creiem que és un dels punts que té molt potencial i que cal, sens dubte, millorar les nostres comarques. Per tant, des del Congrés i des del Senat treballem per poder fer efectiva aquest repte de la mobilitat sostenible, que molt bé apuntava la Marta Vilalta, i per la millora efectiva del transport públic, perquè creiem realment que millorar el transport públic és apostar per multiplicar les oportunitats laborals i formatives de la ciutadania a les nostres comarques i més necessari que mai en un context de crisi econòmica i social com la que vivim. Explicar-vos que des del Congrés i des del Senat hem estat treballant amb aquesta línia, la de potenciar també l'eix Lleida-Montblanc, Lleida-Tarragona, d'una banda insistint en la millora de la seguretat de la Nacional 2, s'ha parlat de les rotondes de Juneda, de les rotondes d'Almacelles, d'exigir la gratuïtat del peatge per vehicles pesants, també, fer efectiu aquest desviament de camions a partir de Soses per millorar la fluïdesa del trànsit a la Nacional 240 i la seguretat de la Nacional 240 és un compromís de totes les administracions que ja estan involucrades i, per tant, hem treballat per exigir que això pugui ser una realitat el més aviat possible. També a nivell de Rodalies hem fet tota una tasca en els darrers mesos per assegurar que les infraestructures que es van veure greument danyades pels aiguats fossin reparades amb urgència el més ràpidament possible i el servei restablert de manera immediata, i també hem estat vetllant pel bon funcionament de les línies de Rodalies R13 i R14, que, com sabeu, han acumulat també incidències, endarreriments en els darrers mesos i anys, i que també la seva millora és una de les reivindicacions de la ciutadania a les comarques de les Garrigues. Això és el que hem fet fins ara. Tenim molta feina per endavant. El primer repte que tenim per endavant és imminent, serà a través d'una interpel·lació al ministre Ábalos, al ministre de Transports, Mobilitat i Agenda Urbana, on li plantejarem els reptes que les comarques de Lleida tenen a nivell de transport ferroviari i també a nivell de xarxa viària, de millora de la xarxa viària, i concretament, en el cas que ens ocupa avui, tornarem a demanar aquesta aposta real per les infraestructures de Lleida i aquest compromís inequívoc, com no pot ser d'una altra manera, per l'alliberament de l'autopista AP2. Sabem que està entre els plans del Ministeri fer efectiu aquest desdoblament de la Nacional 240. Com ja s'ha explicat, la nostra posició és la de defensar que no té cap sentit plantejar-nos desdoblar una carretera a 10 mesos vista de l'alliberament de l'autopista AP2 i que, per tant, més que en duplicar una carretera que ja existeix, el que hem d'assegurar és que aquesta nova via que se'ns obre gratuïtament a la ciutadania, aquesta AP2, realment doni resposta a la ciutadania de les Garrigues, i això només es pot fer si es creen aquests nous accessos necessaris perquè aquesta autopista no només travessi la comarca de les Garrigues, sinó que pugui ser aquest nou eix que la ciutadania a les Garrigues pugui utilitzar per desplaçar-se entre els diversos municipis de la comarca. I, per tant, reivindiquem també a través de la moció municipal que després els meus companys us presentaran aquesta necessitat de fer nous accessos, el de Castelldans-Juneda, el de Puigverd de Lleida, Artesa de Lleida, i el de l'Espluga de Francolí, Vimbodí. Aquests nous accessos que creiem que s'han de crear a l'autopista AP2 com a alternativa a aquesta intenció que sembla que continua mantenint el Ministeri de desdoblar la Nacional 240. I ja per acabar també explicar-vos que demanarem que se'ns proporcioni el més aviat possible l'estudi informatiu que el Ministeri va encarregar sobre la Nacional 240, que es va encarregar fa 2 anys, que encara no s'ha fet públic i que sabem que més o menys per aquestes dates ja s'hauria d'haver entregat. Recordem que és un estudi que es va adjudicar per 830.000 euros, que havia de determinar quines són les mesures, les millores a fer a la Nacional 240 entre Borges i Lleida amb aquest nou context d'alliberament de l'AP2. Per tant, és un estudi que ens ha de donar molta informació, moltes dades, moltes claus sobre el futur de la mobilitat a la comarca de les Garrigues, i insistirem la setmana que ve per poder tenir accés a aquest estudi, a les dades i a les conclusions a les que
s'han arribat. Això és tot per la meva part. Moltes gràcies. Ara és el torn de la companya diputada Gemma Espigares, també per aprofundir en les explicacions. Endavant. Gràcies, Marta. Per continuar amb les intervencions que m'han precedit, per nosaltres és important aquesta aposta d'Esquerra Republicana pel tren com a mitjà el més sostenible entre el transport públic, en contraposició en aquest cas al bus i, òbviament, a tota la mobilitat privada amb el cotxe que algunes persones es veuen obligades a fer per aquesta falta de freqüències que tenim. Nosaltres entenem el Pla de Rodalies de Lleida com un element important, però en el que cal seguir avançant i en el que ha deixat a banda algunes coses en les que cal seguir treballant. En el cas de la línia R13 i R14, aquesta línia Lleida-Montblanc de la que parlàvem, únicament hi ha 5 freqüències. Per tant, en horari de matí, per posar un exemple, hi ha fins a 6 hores en les que no hi ha cap mena d'oferta pública per desplaçar-t'hi. I el més greu de tot això és que l'oferta és la mateixa que fa 50 anys. Per tant, l'oblit del territori, en aquest sentit, ha quedat abastament demostrat. Hi ha molts estudis i en anomenarem algun, perquè això s'ha fet amb complicitat amb moltes entitats, sindicats, i a més hi ha consens al territori en què això cal, en què cal duplicar aquesta freqüència. M'agradaria destacar dos elements. El primer, l'oblit de l'estat espanyol amb aquesta xarxa de rodalies, per posar-ho amb dades de com l'estat espanyol prioritza els AVEs i no la xarxa convencional de rodalies. En el període 2008-2018, l'estat espanyol va invertir 30.000 milions d'euros per a l'AVE versus 6.000 milions en el cas de les rodalies. Per tant, per cada euro que posen a rodalies, a la xarxa que realment és la que utilitza la gran major part de la ciutadania, són 5 que posen a l'AVE, amb l'exageració o amb la contraposició que, a més, moltes d'aquestes estacions d'AVE són amb trens buits i que realment no hi ha l'ús que se'n necessitaria. Aquestes dades traduïdes a Catalunya en el Pla de Rodalies del govern socialista entre 2008 i 2015, dels 4.000 milions d'euros que es van anunciar, únicament se n'ha executat un 15% i, per tant, de promeses n'hem anat veient moltes al llarg d'aquests anys, però de compliments n'hem vist molt pocs. I en el cas de la Generalitat de Catalunya, som conscients que el 2013 s'anuncia aquest acord entre la Generalitat i Renfe per crear els nuclis de rodalies a Lleida, a Tarragona i a Girona. L'any següent es fa realitat a Girona i a Tarragona, però a Lleida seguim esperant i per això els deia aquesta pressió del territori, aquest consens al territori, la plataforma de millora de la línia Lleida-Manresa hi ha treballat, també a la Diputació s'ha treballat, la plataforma de rescat de la P2 a les Garrigues, amb, per exemple, el sindicat Comissions Obreres, que també va presentar l'informe Un tren per a la classe treballadora i que ha estat clau i que, a més, el van venir a presentar amb seu parlamentària als diferents grups. Per tant, el consens al territori amb què cal una aposta hi és i el que falta és que es tradueixi. I finalment, sobre la línia aquesta R13, R14, el que veiem és 2 propostes concretes. La primera, augmentar i fins i tot arribar a doblar aquesta freqüència i a més fer-ho en 1 o 2 mesos, fer-ho a curta durada, perquè això amb els recursos actuals, amb petites modificacions, ja seria possible posar-ho en marxa. I respecte al projecte de rodalies de la Generalitat de Catalunya, la part que ja ha anunciat, doncs complementar-la amb la que deixa més buida i fer una reflexió en el sentit de no prioritzar aquest bus express, sinó fer-ho amb la xarxa de rodalies, duplicant aquesta freqüència amb el tren, que repeteixo, és el que considerem el mitjà més sostenible entre les opcions de transport públic que tenim. Moltes gràcies. Li passem la paraula ara al Carlos Gibert, president comarcal d'Esquerra Republicana a les Garrigues i també diputat a la Diputació, diputat provincial, per tant, i responsable de l'àrea de promoció econòmica. Per tant, Carlos, endavant. Moltes gràcies, Marta. Bona tarda a tots els que ens esteu seguint també per streaming.
Bé, ho han comentat les meves companyes, però focalitzant-nos una mica més en aquest alliberament de l'AP2 i aquesta millorar, de fet, aquesta connectivitat que tenim amb Tarragona ferroviària. Hem d'aprofitar bé aquests recursos públics per fer aquest front comú que tenim en el territori. De fet, m'agradaria destacar 2 o 3 punts que tenim amb aquest alliberament d'aquesta AP2. Per un costat, hi hauria tot el tema de poder garantir aquesta permeabilitat que hi ha amb aquests accessos a l'AP2. Tant a la Conca de Barberà com a les Garrigues, també com a la Segrià. Aquesta duplicació que es ve parlant aquests darrers anys de la Nacional 240, nosaltres entenem que ja està superada. I si s'hagués de tornar a obrir, entenem que hauria de ser en funció d'aquestes necessitats reals, un cop alliberada aquesta autopista. Per això també exigim, en certa manera, aquest estudi que es faci efectiu a veure quines necessitats de mobilitat realment tenim en aquest territori. Com a segon punt clau, parlar d'aquests beneficis que tindríem amb aquest alliberament d'aquesta AP2. De fet, els beneficis més clars podrien passar per aquesta reducció de trànsit de la 240, amb la qual reduiríem també, lògicament, aquest risc de sinistralitat que hi ha. Tenim massa vegades encara aquestes notícies d'accidents que es produeixen degut també a aquest trànsit pesat que hi ha de camions a aquesta Nacional 240. Cal recordar que sempre amb les autopistes que estan alliberades s'ha incrementat també un 30 o un 40% el trànsit que passa per aquestes autopistes i amb la corresponent, lògicament, disminució a les altres vies que hi ha convencionals. També hem de reforçar la necessitat d'aquestes vies de comunicació per afavorir les noves empreses. I aquestes empreses s'instal·len en un territori en el qual el despoblament ha fet estralls. Lògicament, encara tenim aquests grans pols d'atracció de Barcelona, en el cas de Catalunya, o tota la zona metropolitana, i per tant el gran repte que tenim des dels diferents estaments i des de Diputació, lògicament, com no pot ser també d'una altra vegada, aquest repte sobre el despoblament de les comarques de Lleida, del Pirineu i Aran. Hem d'aconseguir, com deia, aquestes empreses que s'instal·len al territori i això pot ser una eina imprescindible per a aquests projectes de desenvolupament rural. L'AP2 forma part d'uns dels eixos principals que comuniquen amb l'Estat i amb Europa. No deixem enrere tot el tema que fa referència al corredor mediterrani. De fet, és un eix primordial i, per tant, aquest eix del nord, passant per Saragossa, Lleida, la capital, en un possible hub logístic, com no pot ser d'una altra manera, i cap a Tarragona, cap al port de Tarragona, empalmant així, lògicament, amb aquest corredor mediterrani, amb l'A90. I molt possiblement que el seu entorn d'aquest eix, tal com passen d'altres zones, es converteixi en un pol de dinamització econòmica i pugui donar pas a aquest teixit industrial, a aquest segon sector, massa vegades obviat en aquests territoris amb el qual el sector serveis, el sector turisme o inclús el sector primari, com és lògic, sempre han tingut representació, però ens falta encara aquest segon sector, sobretot quan estem en una etapa ja d'una transformació digital dels territoris. El transport públic és sostenible, com s'ha dit, i a més és una demanda global. Ens apropa als objectius de desenvolupament sostenible europeus i amb la lluita pel canvi climàtic, però en aquest cas de les Garrigues entenem que és una mesura molt fàcil i econòmica d'aplicar per reduir aquest trànsit convencional que tenim per les carreteres i, a més, com s'ha dit, també comuniquem aquestes poblacions amb unes Garrigues també interiors que, de moment, encara no tenim accés gratuït a aquesta autopista. Per tant, des d'aquest accés a Castelldans i Juneda, totes aquestes Garrigues altes o Garrigues sud tindrien accés directe a una autopista alliberada. Aquestes poblacions per on circula també puc accedir a una xarxa ferroviària i que, per tant, podem disminuir amb el transport públic aquest risc de sinistralitat que tenim aquests darrers anys. El tercer punt que m'agradaria destacar és també el finançament d'aquest projecte europeu de les Rodalies de Lleida i el Pla de l'Estació de Lleida, també, com ja s'ha dit. Amb aquest ple passat de la Diputació, aquest mes d'octubre, i gràcies a la participació d'Esquerra Republicana es va aconseguir que tots els partits polítics es fes una declaració institucional a partir d'una moció que vam presentar, també Esquerra Republicana, i tota la corporació assumís
reclamació a l'Estat i a la Generalitat de les seves responsabilitats perquè es fes possible que Lleida pugui esdevenir aquest servei de rodalies complet com la resta de les capitals que tenim a Catalunya, com passa en Tarragona, en Girona i en Barcelona, lògicament. Per tant, l'ATM també ha de desenvolupar aquest pla de rodalies a Lleida. Però també poder demanar aquest front comú i poder-ho fer possible. De fet, és aquesta lluita endèmica que portem contra el despoblament, amb el qual creiem que això, i potser també degut a aquesta Covid, doncs és una oportunitat per als territoris despoblats. Rodalies Lleida i Pla de l'Estació són projectes concrets que tenen uns elements necessaris susceptibles d'acollir-se amb uns plans de reconstrucció i de resiliència de la Unió Europea. Són plans com els que estem desenvolupant en el Patronat de Transformació Econòmica de la Diputació de Lleida, amb el qual es pretén aquest impuls a l'economia, amb una transformació digital, amb una transformació també ecològica i amb una generació de green jobs, és a dir, d'ocupació sostenible en un futur i un reforç dels serveis públics, entre altres. No m'allargo més, però per tot això sí que volíem refermar el repte d'aquesta potencialitat amb aquest eix Tarragona-Lleida i agrair alhora també a plataformes com ResCap 2 i a comissions obreres també per tota la feina feta fins ara. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Carlos. I ara, finalment, li passem la paraula a Josep Maria Tarragó, l'alcalde de Vinaixa. Bona tarda a tothom. Gràcies, Marta. Bé, Esquerra Republicana de Catalunya vol treballar per tal que totes les institucions, i especialment els ajuntaments de les Garrigues, Pla d'Urgell, Segrià i la Conca de Barberà, que estan dins d'aquest àmbit que tant hem anat parlant des de Lleida fins a Tarragona, evidentment passant per Montblanc, aquest eix, puguin aprovar les principals reclamacions que presentem i que considerem que són absolutament necessàries i realistes, molt important també, i això ho farem a través de dues mocions. La primera, per reclamar els nous accessos de l'AP2, l'execució dels compromisos relatius a la millora de la Nacional 240 i la bonificació i desviació de vehicles pesats entre les Borges i Soses. Aquesta moció inclourà diversos punts. El primer, sol·licitar que l'Estat faci públic l'estudi que ja han parlat les meves companyes anteriorment, que gairebé fa 2 anys d'aquest estudi, i que necessitem ja tindre aquestes conclusions. La necessitat de realitzar les rotondes de Juneda, l'ampliació de la bonificació i desviament obligatori dels vehicles pesants a tot el tram Montblanc-Soses i prioritzar els accessos a l'AP2 a l'Espluga de Francolí i Vimbodí, Castelldat-Juneda i Artesa de Lleida i Puigverd de Lleida, per permetre una mica, valgui la redundància, la permeabilitat amb aquesta via, amb aquest eix que seria l'AP2. La segona moció serà la incorporació de les línies R13 i R14 que comuniquen Lleida amb Montblanc al projecte de Rodalies de Lleida, on ens sumarem a la declaració institucional aprovada i que el company Carles fa un moment ens explicaven per la Diputació de Lleida, fent especial referència a la millora de freqüències entre Lleida i Montblanc a curt termini. Ja que, segons ens consta, segons sabem, les millores realitzades a la xarxa, ja sabeu que fa un any, ara just un any, dels aiguats, van afavorir aquesta reparació dels aiguats, la millora, per tal de reduir aquest trajecte de Montblanc-Lleida a 50 minuts. Per tant, molt important. Sol·licitarem, evidentment, també la convocatòria al màxim d'àmplia possible de la plataforma Prou Morts de la Nacional 240 abans que finalitzi l'any. Aquestes dues mocions tenen diversos denominadors comuns. La millora de la mobilitat, les oportunitats al territori, afavorir un bé comú, però també que les mesures plantejades ajudarien a reduir el trànsit de la Nacional 240 i, conseqüentment i evidentment, l'accidentabilitat. És per això que considerem que és urgent convocar la plataforma per debatre i, segons diem des d'Esquerra Republicana de Catalunya, donar suport als punts que reclamem. Des que soc a l'Ajuntament, jo mateix, no s'ha fet cap reunió de la plataforma i això ja és incomprensible. Aquestes potencialitats que parlàvem sobre l'eix de Tarragona-Lleida són reals i en el cas de les Garrigues creiem que són claus. Podem ajudar a revertir els principals problemes que tenim, un grau d'envelliment molt alt,
molts dels quals també amb índexs de despoblament molt importants, per exemple, Vinaixa. Per tant, per tal de poder contribuir a un verdader equilibri territorial que tant reclamem, cal que es faci una aposta decidida d'aquest transport públic sostenible i, per tant, pel ferrocarril. Cal que es reverteixi la dinàmica d'aquests anys passats, amb unes rodalies gairebé oblidades, promeses incomplertes per part de les institucions responsables i de les principals infraestructures i de la mobilitat de les Garrigues. Molt bé, doncs un cop feta aquesta explicació inicial amb les concrecions corresponents des de totes les òptiques diverses, des del municipalisme, des de l'àmbit de la Diputació, també des de, com a país, des de Catalunya i en veu de les representants al Parlament de Catalunya i també exigint a l'Estat que faci el que li pertoca des de la nostra representant al Senat. Ara doncs, el que faríem és donar la paraula si hi ha alguna pregunta a algun dels periodistes que han seguit aquesta roda de premsa i si no, doncs deixar-ho aquí. Però en tot cas, a la vostra disposició estem. Aquí hi ha una pregunta via xat, la llegim. Hi ha el company de Xavier Rodríguez, del diari Segre, que pregunta sobre què en pensem dels 24 milions que es destinaran l'any vinent al coll de l'Illa. Entenc que això fa referència als pressupostos generals de l'Estat. Sí, ara bé, que diu sí, pressupostos generals de l'Estat. No sé si la companya senadora vol aprofitar per fer una intervenció. Aprofito per fer una reflexió general i és que sí, tot just s'acaben de presentar aquests pressupostos i, per tant, òbviament, la responsabilitat de la gent d'Esquerra Republicana i dels representants d'Esquerra Republicana és estudiar-los en deteniment perquè volem que els pressupostos siguin un instrument que ajudi a la ciutadania, que ajudi, en aquest cas també, a la gent de Catalunya i amb totes aquestes reivindicacions que ara estàvem demanant, però també és evident que qualsevol acord que puguem arribar amb l'Estat, amb el govern de l'Estat, per poder desplegar també uns pressupostos, òbviament ha d'anar acompanyat d'una voluntat explícita per poder resoldre tots els conflictes i tots els problemes del nostre país. I això és tant el dia a dia, les infraestructures, òbviament les ajudes en l'àmbit social, les inversions econòmiques necessàries, però també la voluntat i el compromís per poder resoldre el conflicte polític i l'atent de fons i per resoldre i superar d'una vegada la situació de repressió que pateix aquest país. En tot cas, Esquerra farem la feina, estudiarem els pressupostos i, òbviament, segur que farem moltes propostes de millora d'aquests pressupostos perquè sabem que poden ser un instrument que ajudi la gent, però sempre també això exigint que ha d'anar acompanyat de l'actitud i el compromís del govern de l'Estat en solucionar el conflicte polític. I ara, doncs, la Sara, si ho vol, pot concretar el detall. Sí, moltes gràcies. És veritat que el projecte de millora del Coll de l'Illa ha estat un projecte llargament reivindicat, que durant anys s'ha anat basant en promeses que no han estat complertes. Les obres que estaven previstes s'han executat amb retard. Evidentment, nosaltres considerem que la millora del Coll de l'Illa, aquest projecte del Coll de l'Illa, és una infraestructura clau pel territori. Qui hi hagi passat alguna vegada sap del temps que s'hi perd i de la perillositat també d'aquesta via. Per tant, nosaltres el que esperem és que es deixin enrere les promeses i que es pugui executar de manera efectiva i ràpida aquest projecte que ens sembla que és clau després dels anys de promeses i d'endarreriments que portem acumulats. El mateix Xavi pregunta en quins ajuntaments es debatran les dues mocions que plantegeu i quan es presentaran. Josep Maria o Carles, si voleu. Sí, l'objectiu, evidentment, és que a tots els ajuntaments de les diferents comarques anunciades i que, evidentment, hi tenen diguem-ne, una incidència major, com la Conca Barberà, el Segrià, el Pla d'Urgell i les Garrigues, doncs en tots els seus ajuntaments es presentin, ja sigui des del govern o de l'oposició, d'on sigui, aquestes mocions per tal que s'intentin aprovar i, per tant, que sigui un consens de territori.
Quan se presentaran? Doncs la primera, que és la que ja tenim, diguem-ne, en marxa, doncs els propers plens ja apareixerà, ja estarà allí present, i la segona, doncs segurament que també, o gairebé també, és a dir, està ja en marxa per poder presentar com un bloc de potència per tal d'aquest eix poder-lo, diguem-ne, no reivindicar, sinó ja tenir-lo a la mà de tots nosaltres i, per tant, doncs, poder tirar endavant i evidentment, fer-lo, com hem dit abans, més permeable i aprofitar l'oportunitat que tenim ara. Pregunta si tenim una xifra d'ajuntaments. Si no la tenim, te podem fer recompte i concretar-ho en les properes hores. Ho presentarem, com deia ara el company, l'alcalde, a tots aquests ajuntaments d'aquestes comarques, allà on hi tenim representació, que és la majoria, per tant, seran una bona colla, però si voleu us concretem la xifra al llarg del dia. Una altra pregunta. L'Estat ja estava estudiant construir nous accessos a l'AP2. Sabeu si són els que vosaltres exigiu? No sé si en aquest cas la Sara vol afegir una cosa i jo torno a fer una reflexió general. Són moltes les promeses de l'Estat, com les rotondes de Juneda, com moltes vegades infraestructures a territori, fins i tot a vegades projectades que mai s'acaben desenvolupant. Per tant, aquí l'exigència és, òbviament, que es puguin començar a projectar aquests accessos, però no només que es quedi en un estudi o en un projecte, sinó que passin a ser una realitat. I ara és quan hi ha l'oportunitat política i el context necessari, atès que estem de forma imminent a aquest alliberament de l'autopista, de l'AP2, doncs és el moment ideal perquè un cop s'alliberi estiguin ja construïts o acabats aquests accessos que haurien de permetre descongestionar la Nacional 240, que l'autopista, l'AP2, pogués ser utilitzada com aquesta via de connexió entre Lleida, Montblanc i Tarragona i, per tant, poder alliberar molt més trànsit cap a aquesta via. I per això fan falta i calen aquests accessos. Per tant, és el moment no només de fer projectes o no només d'estudiar-ho, sinó que ara hi hagi el compromís i l'execució d'aquests projectes. Sí, només afegir que sabem que està en estudi la creació d'aquests nous accessos a l'AP2. És veritat que encara no s'han donat a conèixer els detalls, com a mínim nosaltres no els tenim, i aquí sí que també posar sobre la taula quina és la manera de treballar, la manera de fer. Nosaltres pensem que amb aquestes infraestructures que són clau pels territoris, que tenen molt a veure amb les oportunitats laborals i econòmiques i educatives i les possibilitats, per tant, que té la població d'aquests territoris on transcorren, s'haurien de fer de manera molt més dialogada, oberta, transparent, consensuada amb els veïns i veïnes, amb els ajuntaments. Per tant, que aquesta pregunta que ens feu sobre la possibilitat que hi hagi nous accessos i quins nous accessos s'estan estudiant o s'estan plantejant per part del Ministeri, no quedi com una qüestió tancada en un despatx, sinó que de manera més oberta, més transparent, la ciutadania també tingui un paper i tingui alguna cosa a dir sobre com s'haurien d'articular aquests accessos, a part, per suposat, dels criteris tècnics que, evidentment, també marcaran la possibilitat o la impossibilitat de fer-los. Però també fer aquesta reflexió sobre de quina manera arribem a les conclusions de com han de ser les infraestructures que travessen el nostre territori. Alguna coseta més? Doncs si em sembla que no hi ha res més i si hi ha alguna cosa, feu ara una senyal o alguna cosa, potser el que faríem és deixar-ho aquí. Sí? La Míriam diu moltes gràcies, per tant entenc que
I moltes gràcies, Xavi, també. Doncs moltes gràcies a vosaltres per seguir aquesta roda de premsa. Com sempre, a disposició. Si durant les properes hores o durant la tarda hi ha alguna altra qüestió que podem ajudar a respondre, doncs a la vostra disposició, òbviament, i intentem concretar aquests ajuntaments on es podrà presentar la moció els propers dies perquè siguin debatudes ben aviat. Nosaltres ho deixem aquí i moltes gràcies. Fins a la propera. Adéu, bona tarda. Adéu. Escolteu. Emili, deixa de gravar quan puguis. Ara Una coseta. Ja? Un momentet, abans de